És el que portes allà, perquè no sé d'on és el que porta els plàstics. Mira, mira, tu que se n'anirà i tot, eh? Que no hi eres? No, que l'enganxo bé. Això va. I què desenganxen els altres? Hosti. I quan ho treu no es desenganxa? Ja s'han cagat? Però tu l'ha cagat. Bueno, la tinta. La tinta, home. Està mollent la tinta. Anirem per aquí dins a veure si és femella o mascle, que no ho sé. Veus? La veus? La veus com se l'ha agarrat? Has vist? Has vist com l'ha agarrat una? Au. Ja l'has vist? Ja? Has vist la femella? Sí. El que és? Sí, sí. Has vist quin l'han agarrat? ¿Este es lo mascle? Este es lo mascle. M'agrada molt espaitet, com més espaitet vas, millor. I tu els viatges de pares, fas un cigarro, paf, hi havia una, parat. Com ara jo, fas un cigarro, però ara se podria enganxar una. Mira'l, sí. Nunca està així. Mira. Veus? Mira-la. Sí, ha funcionat el cigarro, eh? I és maca, has d'estar parat, home. No s'ho creuran. Que n'han agarrat dos. I és maca també, mira. Ha funcionat la del cigarro, tu. Ai, home, ja t'ho he dit jo. Vas tu la femella. Demà vas tu, jo no aniré. Què vols? Que vas tu la femella, jo no vull anar. No t'agrada la femella? No, m'agrada les La d'enterra. terrícola sí que t'agrada. Les d'enterra m'agrada. A mi les d'enterra m'agrada. I ell va estar al rotllo, suposo, no? Doncs bueno, han tingut sort, Xai. Dos no m'agrada. Dos, i les han firmat. Ah, dos? xupet. Ell d'anar al mascle. Jo he d'anar al mascle. Ah, pues Dos, i dos. Diu que grandetes jo que l'envio a són. pescar, diu a la gent. Ella que m'envia a pescar. Com que l'envia la dona? Pues... I mira, ara mateix m'has dit que vagi la femella. Mira, no fa molt de rato que m'ho has dit. I no en fa vostè d'arròs negre o com? Jo a mi m'agrada, però... Ai, pues una raó boníssim. Ja, sí,